de la casa. En la casa de mi abuela está en el poble del Zaitún, que és el més afectat. Tenia com la casa que de antigua. Tenia com les pedres que no tenien molta els quan bombardeaven, sal molt el volum, el volum no l'escuchaven fort com a la nostra casa. Però no podíem dormir la nit. Ells saben que tu vas a ir a dormir. Antes de dormir bombardean para que tengas por toda la nit y no dormir y després a les 7 de la mañana bombardean també per tenir por tot el dia. Els primers dies de la guerra havien comprat arròs, com 90 quilos d'arròs, per fer a casa, per tenir comida, però al final dels dies no havia agua. I no podíem, no havia agua per fer l'arròs, o sigui, ja no teníem comida. Però teníem com una caixa de dàtiles i cada un, o sigui, les 80 cada un tenia 3 dàtiles per al dia, una botella d'agua que és jo als meus cosins hi van amb les garrafes, però com tenia bitxos, pues li filtramos con una toalla i li poníamos un poco de limó per no sentir el sabor de... perquè no era, o sea, no era potable. La meva germana i hasta jo estaven llorant. No podíem dormir la nit. I va morir el tia del meu pare, i van a morir molts companys meus a l'escola on anava a aprendre l'àrab. La meva mare ens deia que va acabar ja, que ens tranquil·líssim, que va acabar, però nosaltres sabíem que no era així. Que... per anar del nord al sud també hi ha dificultat, perquè maten a la gent, els homes, a qui vulguin, o sigui, tu, perquè l'home que estava davant meu, estava ell i la seva esposa junts, i van dir, tu, el de la jaqueta groga, ven aquí. I li havien quitat tota la roba i l'havien empezat a agrair, a pegar. I la seva esposa, cada vegada que la quiere veure, que l'estan fent, els dice, si tu la ves altra vegada, et vam llamar a ti també. I per això ja no podia fer res i va seguir caminant. Nosotros empezamos a plorar cuando vimos això. Era la carretera de Salahaddin, De Salahaddin, que decían que era segura. I cada una hora caminàvamos un metro. Así, él tiraba un tiro a quien volía para eso. Tiraban otro tiro, camina. Tiraban un tiro para así, así andaba. La mara no tenía pasaporte español y no podía nada. Y no la dejaban al ejército de Israel. Nos van quedar 11 horas esperant a que la meva mare pogués sortir amb nosaltres. Sí, el que van fer els nazis amb ells estan fent el mateix amb nosaltres.